Bona tarda. A mi em pertoca senzillament donar-vos la benvinguda i introduir-vos una mica en el motiu d'aquesta sessió que fem, que ve a ser com el segon pas d'un previ treball que vam fer com a Junta Oberta de la PTP fa uns dies, el 8 de novembre, crec que va ser, en aquest mateix mes, i que va ser una mica com l'antecedent per avui poder fer també aquesta trobada amb tots els arguments que ja internament nosaltres mateixos ens van sorgir en aquella trobada. I us vull dir les 4 idees principals que van sortir i a partir d'aquí després anem desenvolupant de manera més extensa al llarg de la tarda. Una mica la idea és, volem parlar del finançament del transport i de la tarifació en un moment en què o no paguem o paguem unes tarifes reduïdes com a conseqüència de les mesures extraordinàries que hi ha, i això nosaltres des del primer dia vam dir que ens havia de servir per parar-nos a pensar el sistema que tenim, que no és gaire racional i que no és gaire comprensible. I de manera que estem aprofitant precisament aquest temps en el que estem gaudint o de la gratuïtat o de la reducció de tarifes per poder pensar i per poder pensar com volem que sigui el sistema un cop s'acabi aquesta etapa d'excepció, per dir-ho d'alguna manera. Del fet dels efectes d'aquesta gratuïtat i d'aquesta reducció de preus que hagin pogut tenir respecte a majors desplaçaments en transport públic, es constata que no hi ha dades encara prou fiables que ens permetin treure conclusions assenyades. Les mesures de reducció i gratuïtat són clarament beneficioses per la gent que ja utilitzem el transport públic, això no ho podem negar, perquè ens ha millorat la butxaca a tots els usuaris del transport públic. Està per confirmar encara o no que això hagi permès un major interès pel transport públic per part de gent que utilitzava el transport privat. I aquí és un tema en el que les dades encara ens fan sentir una certa inseguretat a l'hora de treure conclusions, per tant estarem amatents per quan tinguem clar que es poden treure conclusions també compartir-les. En aquest temps de gratuïtat i de reducció, per tant, que volem fer-lo servir per reflexionar, doncs 4 pinzellades. Tenim ara discutint-se a nivell de Congrés dels Diputats una llei de mobilitat sostenible a la qual li ha caigut el tros que era i financiació del transporte. Vol dir que continuem amb un sistema excessivament fràgil, insegur, pendent cada any de les discussions polítiques quan es produeixen les aprovacions de pressupostos, incompatible amb el que necessitem, que és molt estructural, estable i que no pugui ser objecte ni de mercadeig ni de pim-pam-pum anualment. Doncs això, aquesta possibilitat de moment encara no s'alvira, de manera que nosaltres ho estem treballant en aquest projecte de llei. A Catalunya tampoc no es veuen perspectives que hi hagi aquesta estabilització de la finançació del transport. Doncs bé, vol dir que hi ha molt recorregut i que toca reivindicar-ho. Amb el tema de preus també va sortir, i crec que és important, que no ens podem oblidar que el major atractiu per al transport públic serà sempre, sempre, sempre la seva qualitat, els seus horaris, la seva freqüència, els horaris cadenciats, la intermodalitat real, etc. I que el preu, al final, si el servei no és bo, no ens servirà per guanyar majors usuaris, això crec que és important. I, clar, quan destripes una mica quin és el sistema de tarifació que tenim, doncs te n'adones d'aquesta mena d'irracionalitat del sistema. Ara tenim títols diferents, amb criteris diferents a diferents llocs del territori. Dèiem, Catalunya no és tan gran com per tenir tants territoris i tants criteris diferenciats, no? És un petit país en el que hauria de ser més fàcil poder establir una política homogènia que no tractés a la gent diferent en funció d'on està vivint.
I, per tant, tenim aquesta gran oportunitat de plantejar alternatives. I amb la tarifació social especialment, que és una cosa que sempre ha sigut supermancada i de racionalitat, bàsicament. Hem d'harmonitzar, hem de poder tenir un tracte homogeni a tot el territori. Ara és un desgavell, amb aquesta claredat ho hem de dir, un desgavell amb moltíssimes mancances. De manera que amb les idees així molt a grosso modo que van sortir són aquestes. Es va parlar molt va sortir bastant l'extensió de la T16 a tot Catalunya, per exemple, que és una cosa molt viscuda i molt percebuda. Trobar fórmules per reduir els efectes frontera entre municipis quan hi tenim les diferents àrees, no? Municipis de més d'una zona o potser la tarifació per distàncies mitigaria això, evidentment, i res, en definitiva que hem de simplificar i fer comprensible també el sistema, perquè al final resulta que no us ho trobeu, això, que molta gent us pregunta a vosaltres, que sou de la PTP, però exactament amb quin títol puc anar aquí o allà, o nosaltres mateixos, l'altre dia Daniel et deia, jo puc anar gratis a Madrid i no sé què. Clar, no pot ser, la gent ha de poder tenir informació planera i propera de com caram funciona el sistema de la tarifació del transport en el nostre país. I això és molt important perquè si no al final, quan fem sistemes tan complexos, una de les derivades que té és que només el coneixen o els friquis del transport, que som nosaltres, i el poder que aprova aquestes mesures, però la població en general es queda al marge del coneixement i la informació d'un aspecte que és essencial en les seves vides. De manera que entorn a totes aquestes idees, ara al llarg de la tarda incorporarem coneixement i a veure a quines conclusions arribem.